Hola a tots, el que anem a fer avui és parlar-vos de l'aplicació Inkscape. Aquesta aplicació és nova, com ja sabeu hem estat en classe fent exercicis i el primer que haureu de fer és clicar a l'Inkscape i després en document nou. Una vegada tenim això, haurem d'anar també a l'activitat i descarregar-nos Time i Time 2. Anem a l'Inkscape i vegem això que estem veient així. Anem a tancar això d'ací perquè ho tingueu el més semblant a conforme ho tindríeu vosaltres. Tanquem això d'ací, això d'ací. És que tinc finestres obertes, així. Molt bé. Si nosaltres volem ampliar i desampliar en el que seria el dibuix, l'SVG, que és un dibuix vectorial, i esta vegada és molt més potent que el que havíem vist fins ara, que era el LibreDraw, clicarem en el control i la rodeta i llevarem el zoom. Per a apropar-nos al lloc on vulguem apropar-nos, el que farem serà control i la rodeta. Sempre intenteu que el punter estiga en la zona on volem ampliar, perquè si ampliem, fiquem el punter en un lloc que no és el que volem ampliar, perdrem la fulla. Fixeu-vos, si zoom out, faig un zoom in i poso el ratolí en la superfície que vull que ampliar. Una vegada tinc això, el primer que anem a fer és fitxer, importa, anirem a baixades i importarem time, que és aquesta imatge, d'acord. La imatge per defecte és molt gran. Primer farem un control i la rodeta i fem un zoom out, ens allunyem, ens fiquem en un cantó i altra vegada control per a mantindre les proporcions. Si no clic en la tecla control, les proporcions no es mantindran. Per tant, fixeu-se, vaig a soltar la tecla control i les proporcions ja canvien. En el moment que jo clic en la tecla control, les proporcions tornen altra vegada a mantindre's. Fixeu-vos que ara jo tinc el dibuix molt allunyat. El que vaig a fer és, en el control rodeta, ampliar-lo i anar situant-lo en la posició que a mi m'interessa. En la rodeta puja cap a dalt, en la clique i el situe més o menys en el cantó, dins de la fulla. Si us fixeu així dalt, tenim la posició XY del cantó esquerre superior de la fulla. Per tant, si posem així 0, 0, es situarà en el punt que ens interessa, que seria este d'ací. Este d'ací seria el punt que ens interessa. Si vos fixeu, encara ens sobra document. Fem control i desplacem. I més o menys l'ajustem al seu lloc. Ara anirem a fitxer, propietats del document, i este seria el document que tenim baix, la part blanca. Si ens fixem, la imatge té un tamany i una amplada i una altura, i el document també té una amplada i una altura. El que vaig a fer és, com més o menys són iguals, el que passa que no tenen les mateixes proporcions, si us fixeu, el document és més alt que la imatge, el que faré ara serà copiar el tamany de la imatge, l'altura de la imatge, el copiaré en el document. Per tant, me diran el mateix, seran igual d'alts. I també faré el mateix en l'amplada. La copiaré i la pegaré i l'amplada serà la mateixa. Una vegada tinc això fet, la meva imatge està ocupant tot el que ocupa el document. Així tenim una sèrie de mides per defecte, però d'esta manera
mantenim el tamany de la imatge, les proporcions de la imatge. Val? Què més? El següent que anem a fer és parlar-vos de les capes. Val? El que passava en el LibreOffice Draw és que nosaltres anàvem clicant en els diferents objectes i de repente que nosaltres ficàvem baix per a copiar se'ns movia, no el podíem bloquejar. Així sí que l'anem a bloquejar. Anem a anar a capa, capes. Fixeu-se que així van apareguent una sèrie de pestanyes en tot allò que vaig modificant. Val? Així tenia propietats de document i ara sí tinc capes. En esta capa afegisc una capa nova. Vegeu que posa crear una capa nova i ara li posaré text, val? A esta capa nova. La capa que ja creada, capa 1, que esteu veient en la pantalla, esta capa és on tinc actualment la imatge de la revista Time. Val? Fixeu-se, si jo oculte capa 1, ocultaré la revista. Val? I en el text no ocultaré res perquè no tinc res. Val, ara agarraré la capa 1 i li canviarem el nom i li posarem revista. Val? Revista... Bé, perfecte. Què és el que anem a fer ara? Anem a utilitzar el crea i edita objectes de text. Val? Vosaltres també la trobeu potser en una caixeta i una T, això és independent, val? Però si ens fiquem damunt i apareix crea i edita objectes de text és que esteu en l'adequada. Clicarem així, obrirem una caixa de text i escriurem la paraula time. Val? Després seleccionarem fent doble clic en la lletra i augmentarem a 144. Val? Si vos fixeu, té una lletra semblant, però no és la que volem. Nosaltres la que volem és la Times New Roman, val? Que la hem instal·lat en una altra pràctica. Ja la tenim. Aquesta és la més semblant. Ara estem en mode text, val? Crear objectes de text. Si cliquem així dalt, seleccionarem i transformarem els objectes. Per tant, anem a fer-ho, cliquem i fixeu-se que ha canviat la manera de visualitzar-se la paraula time. Fent clic, desplacem i la situem més o menys on està l'altra paraula, time. Val? Què ha passat ara? Que hem creat el document text, l'hem creat en la capa revista. El que hauríem, quan jo desvisualitze, desapareix tot. El que hauríem de fer és copiar-la en la capa text. Val? O li podríem ficar inclús títol, que seria més descriptiu, val? Títol de la revista. Val? Perquè anem a fer altres coses. Què anem a fer ara? Anem a l'apartat de revista, seleccionem este objecte, control X, i anem a l'altra capa, a la capa títol, i la peguem. Val? El situem en el seu lloc. Val? I ara què anem a fer ara? Anem a ampliar per a posicionar-ho millor. Val? Recordeu, on volem fer el zoom, control i la rodeta del ratolí, i allà fent zoom. Si es molesten això de les capes, ho podem traure-ho. Si jo faig clic així i arrastre, ho faig més xicotet, val? O oculte. Val, vaig a ocultar-ho i ara vaig a posicionar el mateix, la T baix de l'altra T, més o menys, val? Perquè després ho ajustaré, i vaig a fer-la més gran. Si jo clique control, què passaria? Que guardaria les proporcions, però si vos fixeu, així les proporcions no són les correctes. Segurament la imatge no està com toca o possiblement sí, i el text, com el Times New Roman este que tenim no és el mateix, fixeu com no és el mateix, no és la mateixa lletra, doncs segurament hi ha xicotets canvis que no podem apreciar. Val, tornem a seleccionar i transformar objectes. Val, aleshores jo podria, si volguera, fer-ho més llarg. Val? Estic deformant ja la lletra, però puc fer-ho. Val? I la situem més o menys al lloc. Val. Quan jo clique botó de la dreta i pose emplenat i traç, val? Se m'obre així emplenat i traç, jo puc canviar-li el color a la lletra. Val? Vegeu?
o inclús podria vindre així i agafar els colors de la imatge. Vegeu? Vosaltres potser teniu una altra icona, clique i m'agarra els colors de la revista, val? O de la lletra que tinc baix de la revista. Val. Per a fer el que anem a fer ara, anem a utilitzar un color que se diferencia de la de baix, val? Perquè anem a copiar la lletra que tenim baix, time, però si posem el mateix color no apreciarem quan estem seguint el patró o quan no. Aleshores anem a canviar-ho i anem a utilitzar, per exemple, un verd. Val? Mireu, el color del traç, què és això? Això seria la part exterior. Val? Mireu, en blau claret, val? Però bueno, ara això de moment no ho volem. L'emplenat. Quina altra cosa anem a fer? Fixem-nos que així baix tenim això del difuminat i opacitat. Pues anem a fer-ho un poc transparent. D'aquesta manera podrem copiar la lletra que tenim baix. Vegeu? Anem a fixar-nos ara només que en la T. Val. Què anem a fer ara? Anem a agarrar aquesta imatge, este text, i anem a convertir-lo en objecte camí. Val? I després clicarem el botó dret i desagruparem. D'aquesta manera, ara jo he convertit ja no és un text, després ja no podria vindre així i editar-ho. Fixeu-vos que jo he canviat ara a la ferramenta de text i ja no puc editar-ho, sinó que ja he canviat a un altre tipus d'objectes. Aleshores, què anem a fer ara? Ara anem a agarrar la ferramenta. Com hem desagrupat, els objectes ja són individuals. Vegeu? Jo puc seleccionar-ne un o l'altre, això és a conseqüència de desagrupar. I la conseqüència d'haver posat camí, objecte camí, és que després no puc reeditar-la com a text. Ja s'ha convertit en un objecte. Aleshores, vaig a clicar sobre la lletra i ara la vaig adaptar un poc a la que jo tinc així. Fixeu-se que jo a vegades intento fer-ho d'un tamany i ell mateixa s'automatitza i va a un punt on jo no vull. Com ho puc fer això? Igual que ho he fet abans. Fixeu-se que així dalt tinc l'amplada i l'altura i la posició també. Jo puc posicionar-ho més cap a l'esquerra, més cap a la dreta, vegeu? Més cap a baix o més cap a dalt, i anar adequant-ho un poc a les característiques del dibuix. Si jo li canvie l'amplada, mireu, també estic adaptant-ho, més o menys ja és semblant al que tenim, i l'altura el mateix. Si jo li trec altura, sempre el cantó d'ací serà el de X i el cantó de la imatge dalt superior esquerre serà este punt, o sigui 32.170, 13.407 és este punt d'ací. Després, el que me dix d'ample va fins ací i el que me dix d'alt va fins ací baix. Una vegada tinc això, el que vaig a fer és convertir esta T en nodes. I ens apareixen tota una sèrie de nodes. Això ja ho heu modificat en l'anterior pràctica. Què anem a fer? Anem a utilitzar regles. Cliquem a la part esquerra en la regla i anem situant totes les regles. Fixeu-vos que jo les regles no tinc ara suficientment precisió. Inkscape és un programa prou potent, doncs què faré? Ampliaré aquesta part, vegeu la T, i l'ajustaré. Què passa? Que jo has d'omplir-ho tot en regles. Vegeu? Si estic ficant regles jo ara en un momentet, doncs això és el que haureu de fer vosaltres. I la regla també així baix. Què passarà ara? Que quan jo agarri els nodes, jo podré situar-los exactament on han d'estar, sense preocupar-me de si ho he ajustat bé o no ho he ajustat bé. Ells, els nodes, sempre van a buscar les regles. Mireu, això és la corba de Bézier que veiem i la pugem cap a dalt. Esta la pugem així, fixeu-vos,
que cada node pot tindre un comportament diferent i aquests comportaments es canvien així dalt, val? Si jo ara canvio esta corba de Bezier, fixeu-vos que la de dalt també canvia, val? Per tant no puc posar-ho com a mi m'agradaria. En què tinc que convertir-ho? Fes una cantonada, val? Quan el faig cantonada, pac, ara sí ja puc moure una corba de Bezier i moure l'altra part, val? I posar-la sobre la corba, sobre la regla, val? Este punt, per exemple, d'ací a lo millor no ens interessa, val? Perquè així tenim 2 punts més, val? I ens sobren punts. Mireu, així tenim un punt així, un altre punt així, un altre punt així, un altre punt així. A lo millor estos 2 punts ens sobren, val? Jo situo este punt d'ací ahí, val? Vegeu? I este em sobraria, val? A veure si em sobraria o què. Vegeu? Bueno, o no el borre, val? Però quan menys punt tinga, doncs menys feina tindré que fer. Com el podria esborrar? Jo em situo damunt d'ell i clique el botó pertinent. Per exemple, en vegeu este node que té 2 corbes de Bezier, una a cada costat, clicaria així, suprimeix nodes seleccionats i eliminaria el punt. D'esta manera hauré d'anar adaptant a la lletra que tinc jo de fons a la que jo vull crear nova. Ho hauríeu de fer amb totes les lletres. Bueno, parlem. Adeu.